Bon dia a tothom. Jo venc de Mallorca, venc de Palma i... Gràcies. És la primera vegada que ens presentam en aquestes eleccions municipals amb molta força, amb molta il·lusió. I bé, venim a donar suport en aquest acte i a explicar-vos un poc què és el que tenim allà. Palma s'ha convertit en una ciutat sacrificada al turisme, un turisme agressiu que té o va tenir els seus orígens en el franquisme i ha estat impulsat pel Partit Popular i s'ha consolidat per part dels partits suposadament d'esquerres que formen part del pacte que han governat els 16 darrers anys del 24. El monocultiu turístic s'ha erigit com un qüestionable i ha fulminat de manera irresponsable altres sectors econòmics bàsics per la supervivència de la gent, sobretot tenint en compte que som una illa. El turisme sempre ha anat lligat, a Mallorca i per tot arreu, a la indústria del totxo i ha esdevingut poc respectuós amb els recursos naturals. Un turista consumeix entre 5 i 10 vegades més recursos energètics i d'aigua que qualsevol resident. Per tant, el turisme és un fracàs ecològic, econòmic i social. Palma és la ciutat de l'Estat on és més car omplir la cistella de la compra. Per llogar un habitatge necessites més de 16 anys del teu sou íntegre per poder-lo pagar. I per pagar un lloguer necessites més del 50% del teu sou. Palma s'ha convertit en l'hàbitat preferit del fons d'inversió Voltors i Socimis. Turisme avui i a Mallorca és precarietat laboral, manca d'accés a l'habitatge, expulsió del barri, saturació dels centres de salut i de les escoles, destrucció del territori i minimització de la llengua catalana. A Palma, viure plenament en català no està garantit i els drets lingüístics estan vulnerats de manera sistemàtica. La voràgine turística, la gent de Palma, ens ha anat veient primers immerses, després absorbides i finalment excloses. No es poden quedar aturades, no basta oposar-se al model. Hem d'obrir escletxes, rompre dinàmiques conegudes, assumides com inevitables, posar límits i decréixer. No podem tenir una illa al servei de la indústria turística. L'única sostenibilitat possible a Mallorca passa pel decreixement turístic i la diversificació de l'economia. No hi ha cap altra solució. Hem d'obrir un nou camí que ens condueixi cap a models productius que responguin als interessos de la gent, del seu benestar, del benestar del planeta. A Mallorca ens estan robant. I ho hem de dir, ja n'hi ha prou. Mallorca no està en venda. Nosaltres volem una ciutat pels que les habiten, dins una Mallorca sostenible i sobirana, en un països catalans que no siguin el balneari d'Europa. Aspirar a tenir vides dignes passa per no quedar-se aturades. Front als que ens obliguen a assumir l'estat de les coses com inevitables, nosaltres sabem que hi ha una manera diferent de viure, de posar la vida al centre, una altra manera de treballar, d'evitar la nostra ciutat. Com deia Ovidi, saps que tens la veritat perquè viure així és mentida. I per això necessitem xarxa. Són molts d'anys de lluita i aprenentatge que ens impulsen a recuperar força de la xarxa municipalista de Mallorca i estendre-la a cada racó de la illa. Una xarxa que consolidi una proposta anticapitalista, feminista, antiracista i ecologista per Mallorca. Recuperar sobiranies. Tenim el dret a decidir i a controlar els nostres sistemes de producció
i consum perquè siguin més propers i ecològicament sostenibles. Han de posar els recursos de l'illa al servei de garantir la vida digna. L'aigua, l'energia i l'habitatge no són una mercaderia. Ja n'hi ha prou de desviar recursos a empreses privades vinculades al turisme, recursos municipals, recursos públics. Hem d'eliminar les partides de promoció turística dels pressupostos municipals i destinar els diners a polítiques socials, socialitzar els beneficis del turisme i invertir la nostra gent. Prou privatitzar els serveis públics. A Palma és fonamental, és molt important que la CUP Crida per Palma entri a l'Ajuntament, perquè a Palma hem d'obrir un camí. Som l'alternativa dels partits submisos a les elits econòmiques que ens disposen com hem de viure. Sabem que el que passa a la nostra illa o a la nostra ciutat no és exclusiu de Palma, no és exclusiu de Mallorca. Respon a lògiques més grans, afecta a companyes de molts altres llocs i per això és imprescindible coordinar-nos. Per això estan compromeses i hem d'entrar amb força a Palma, a Tarragona, a Girona i a Barcelona. Amb regidores compromeses a aturar l'ampliació del ports i aeroports i confrontar el model turístic. Perquè obrir camí vol dir tenir una força al consistori que s'atreveixi a plantar cara el servei públic de qualitat i universals a defensar el català. Fer política, és lluita i d'això en sabem a Mallorca. En sabem que ha hagut tantes i tantes lluites de resistència i construcció d'un poble. Som les hereves de les Roges de Molinar, de n'Aurora Picornell, de les lluites ecologistes, de les lluites dels docents. Som la unitat popular i hem vingut a ocupar el lloc polític que demanda l'esquerra rupturista a Palma. Aquí i ara comencem un nou camí. Gràcies.